I el Teatre del Círcul ha acollit aquest dissabte un concert de la Cobla Marinada, on el músic Xavi Pinyol ha presentat el disc dels seus 25 anys com a intèrpret de cobla i concretament de tible. Una vetllada que ha inclòs 3 de les seves sardanes al costat d'altres de mestres com Josep Serrabonal, Marc Timón o Ricard Viladasau. Per composar la sardana Itram, Xavi Pinyol es va inspirar en el protagonista del llibre El pont dels jueus, de Martí Gironell. Així ha sonat interpretada per la Cobla Marinada al Teatre del Círcul, on se n'han sentit d'altres de diversos autors, però totes amb un objectiu: honorar el tible. Tothom parla de la tenora, tothom coneix la cobla i la tenora, però al seu costat té el tible, en realitat un instrument molt desconegut. És el que jo m'hi dedico fa 25 anys i la selecció de sardanes intenten demostrar que el tible no és l'instrument que dona el caire folclòric de la sardana, el salt petit, sinó que també pot fer melodies molt interessants com les que fa la tenora. El músic Xavi Pinyol va néixer a Premià de Mar fa 39 anys i va començar a tocar el tible als 12. Juntament amb la Cobla Marinada ha presentat el disc sota el títol Mirant al meu voltant, on repassa la seva trajectòria i homenatge a aquest instrument i les sardanes, de les quals n'ha composat 7. La sardana i la cobla es troben molt bé, com millor que mai. El que falten són dansaires joves. Aquest és el problema, però les cobles i els músics cada vegada n'hi ha més, no és problema. I de composició de sardanes se'n fan moltes. L'únic problema és el públic ballador jove. El disc Mirant al meu voltant va veure la llum al maig de l'any passat. Des d'aleshores s'ha presentat per diferents ciutats catalanes i també a la delegació del govern català a París. En breu, Xavi Pinyol el presentarà també a Londres i Suïssa.